Bueno, anem a provar de fer un tutorial de com funciona l'StreamYard. El que farem primer és posar-nos a la seva web StreamYard i llavors entrarem al login. Aquí no es pot crear compte, l'únic que has de fer és, si no el tens, te'l crees, però si no poses un correu, i llavors al posar aquest correu t'enviarà una contrasenya en el propi correu teu, i el que has de fer és anar al teu correu i mirar quin és aquest codi. En aquest cas m'han donat el 851288 i aquest codi sembla que aguanta un quart d'hora. Un cop som a dins, tindrem un panell on hi ha totes les diversos broadcasts que podem fer, diguéssim, dels nostres panells, i en crearem un de nou. Al crear-ne un de nou, ens demana a on ho volem enviar. Llavors, en aquest cas, farem en el nostre YouTube, o en aquest cas ho farem en el Creamat, i posarem la contrasenya, que no podeu veure, i apreto el següent, i ara representa que em demana que li doni permís perquè l'StreamYard accedeixi al meu compte de Google. Vale, doncs ara, per exemple, ja ho hem connectat. I ara anem a crear un, per exemple, en aquest cas, farem una prova pel Situem. Si volem que sigui públic, privat, en aquest cas farem una privat perquè sigui una prova, i podem fins i tot programar-lo un dia a una hora. En aquest cas no ho programarem, però si heu de programar exactament un dia, doncs ja ho tindrem. Molt bé, hem fet això, i hem creat el... entrarà, ara ens mirarà que tant la webcam com el micro tot estigui funcionant perfectament, en aquest cas sembla aquí, posarem, entrarem aquí dintre, i aquest és el panell que veurem que ara us explicaré. Però abans de res, el que m'interessa a mi és que entri alta gent aquí dintre per poder veure les funcionalitats que té l'StreamYard. En aquest cas, aquí on te posa Invite, convidarem. I aquí ens està donant el, diguéssim, l'enllaç que hauríem de passar als convidats per poder entrar dintre de StreamYard i poder gestionar-lo. Això no vol dir que aquests gestionin el nostre, diguéssim, que gestionin, no facin de realitzadors, perquè realitzadors serem nosaltres. El que estem fent ara és donant-los accés perquè puguin entrar. Molt bé. Ara estem donant accés a la càmera i al micro dels altres. Ens posem a dintre i ara veurem com per estar entrant els altres convidats. I ara veiem que aquí entra, aquest és l'Enric, soc jo, el que estic fent de realitzador, i la Montse acaba d'entrar. I ara el que farem entrar també, farem entrar a la Sílvia. I ara veieu que tenim aquí les tres persones, són tres càmeres diferents, les tres persones que estan entrant. Llavors, això és el que es veu. Encara no s'està, diguéssim, emetent. Com veieu aquí el Go Live, encara no s'està emetent, que és el que anirem a fer ara. Llavors, jo vull fer entrar una persona i entra i es veu així. Si n'entra una altra, es veu d'aquesta manera. I si n'entrem una altra, ho veiem d'aquesta manera. Llavors, aquí, com veieu, podem fer veure una sola persona, dues, les podem moure, segons ens interessi, les podem veure d'aquesta manera. Veieu que és ben fàcil el moviment. I si tenim, i parla un i els altres volem escoltar, ho podem fer-ho d'aquesta manera. Vale. Ara el que ens interessarà, per exemple, és veure tot això d'aquí. Això és per mutejar el que està parlant, per parar la càmera, aquí per configurar quina càmera, si tens més d'una càmera o menys d'un micro, aquí per convidar, aquí per marxar i aquí per compartir pantalla. Per exemple, jo vull compartir una pantalla i vull compartir aquesta finestra d'aquí. Molt bé. I ara aquesta em sortirà aquí. I això és una finestra que tinc en el mateix ordinador, que veieu que puc anar mirant. Vale. Llavors aquesta finestra és la que puc fer veure i que poden compartir qualsevol, tant el realitzador, en aquest cas que sóc jo que estic gestionant el programa, com la Montse o la Sílvia, que poden anar mostrant-ho. Per tant, ja tenim tot això d'aquí. Vale, ara només ens queda aquestes d'aquí a la dreta. En aquí a la dreta, com veieu, això es connecta directament, que perquè li hem donat permisos, en el chat del YouTube.
I llavors qualsevol comentari que posi aquí doncs va sortint i es va veient en el... Allò. En aquest cas ara m'està dient que no puc fer-ho perquè he dit que era un privat. Vale? I com que és un privat, el que haurem de fer és canviar-ho i posar-ho públic, perquè si no no em deixa... no em deixa fer comentaris. Llavors jo, per exemple, faig comentaris en aquí i es aniran veient. I això és el que es veuria en el... diguéssim, en el chat del YouTube, i aquí tu aniries veient totes les persones que van participar en el chat, ni van sortint. Veieu? I aquí anem fent comentaris. Vale. Llavors, ara, per exemple, en algun moment ens interessarà que un comentari que fa algú el volem mostrar en pantalla, perquè és interessant, o una pregunta que fa algú pel chat ens interessa que el ponent la pugui veure i la pugui... Doncs l'únic que hem de fer és clicar show i es veuran aquí. Com veieu, qui sortirà el logo de la persona que ho està fent el d'allò i el podem treure. Altres coses que podem fer són banners. Podem crear dos tipus de banners. Un banner que es vagi movent o un banner que surti. En aquest cas, per exemple, podem fer un banner que sigui aquest d'aquí, CSI d'àmbit matemàtic, o en podem fer un que es mogui. Però llavors l'únic que hem de fer és escriure el text i dir que es mogui. Aquí la gràcia estarà que quan s'acabi una sessió o falti poc, per avisar el ponent, doncs podem dir que falten 2 minuts, que falten 3-5 minuts, per anar-lo avisant. O perquè la gent pugui anar fent preguntes pel xat, etc. Una altra part que podem jugar és una mica amb els colors. El color que volem que surti, el tema, el logo. Aquí podreu posar el logo, per exemple, del Situem o de l'Estem a l'Espai, per exemple. O si volem que surti alguna cosa per sobre, aquí dalt o darrere, algun vídeo, o si volem posar alguna cosa de fons. Això ja, diguéssim, homogeneitzarem per segons el congrés o la jornada que estiguem fent. Finalment, un xat privat per parlar entre els que estem aquí dintre. Diguéssim, jo en aquest xat només puc parlar amb l'Enric, la Montse i la Sílvia, i parlem entre nosaltres, i aquí són les mateixes configuracions que teniu en el de la càmera i micro. Jo crec que amb totes aquestes opcions ja teniu configurat com funciona StreamYard, i llavors l'únic que heu d'anar en el vostre canal de YouTube, que és on ens hem enllaçat, i en allà pots gestionar alguna cosa més, però fent-ho aquí directament ja quasi ho tens tot. Molt bé, doncs aquí s'acaba aquest petit tutorial. Adeu.